Hola, em dic Elisa. Vaig a tercer de primària al col·le Pedruna Immaculada. Ara us faré com una mini presentació sobre les plantes. Tipus d'arrels. Arrel principal amb arrels secundàries. Aquí, això és lo gran que es veu, és l'arrel principal. I tot això que li creix, que és blanquet, són les arrels secundàries que li creixen de la principal. Aquí tenim l'arrel en cabellera i té totes les arrels iguals. També hi ha les arrels principals gruixudes, com les del remolatge. Les arrels serveixen per alimentar-se i per agafar-se del terra. Normalment les arrels estan sota terra, però algunes estan a l'aire com aquestes. I aquestes les arrels les ajuden a aguantar-se de la paret. I també hi ha arrels que estan a sota l'aigua, com sabeu algun riu. Alguna vegada heu vist les coses verdes? Pues la cosa verda, que és com un tub molt llarg, és la seva arrel. Ara parlarem de tipus de tiges. Hi ha tipus de tiges com d'arbres i arbustos que són llenyoses i dures. Plantes herbàcies. Tenen tija fina, normalment verda i flexible, com la d'aquestes calèndules o la d'aquestes margarites. Canyes. Tenen la tija buida per dins, per exemple, com el blat. També hi ha tiges subterrànies comestibles, com les patates. Us ensenyaré tipus de fulles. Fulla caduca. Són les fulles que a la tardor caduquen i per això es diuen fulles caduca. I a la primavera tornen a créixer, com la noguera, el roser que està allà i el llimoner. Fulles perenne. Són les fulles que es queden per tot l'any, com l'oliver i l'avet. Les plantes respiren per les fulles. Les fulles, si mires pel microscopi, es veuen com unes miniboques. I per aquestes miniboques és on respiren les fulles. També, la tija també pot respirar. També la planta respira per la tija. Però el treball més important de la tija és que l'aigua que agafen les arrels baixa, la tija la transporta cap a totes les fulles i en aquesta funció la tija fa d'ascensor. I sabíeu que les punxes del cactus són les seves fulles? Per veure com heu entès el que us acabo d'explicar, us faré unes quantes preguntes sobre aquest roser. A veure, quin tipus de fulla té? Perenne o caduca? Us deixo un quant temps i després diré la resposta. Són fulles caduca, correcte! Ara, però, quin tipus de tija té la rosa? Quin tipus de tija? Us deixo un quant temps per pensar-ho. Correcte! Dura com la dels arbustos. Ara, la pregunta més important. Quin tipus d'arrels penseu que té el roser? Temps. Correcte, principal amb moltes secundàries. En el següent vídeo us parlaré de les parts de les flors i de la seva fórmula. Adéu a tothom!